Voleu veure com és l'interior d'un supermercat Bazar a lo gran, comprimit a dintre Japó? Anem-hi! Avui us porto un vídeo totalment diferent, però és que em fa molta gràcia perquè ja he estat a varis i ara entrem a un altre que són els supermercats, basars, ja ho veureu que és totalment diferent. Allà, en aquest cas, són la cadena Don Quijote. Ara estem aquí a la població on estem, en aquest cas, però n'hi ha per tot Japó. El més gran, per això, es troba a Tòquio i té 8 plantes enorme, amb de tot. I anem a mirar què ens hi amaga aquí dins i veureu la mà de quantitat de productes i varietat que s'hi pot trobar. Ja des de fora, que per cert, aquesta és la mascota del Donkey. Hi ha productes i productes ja només a fora, varietat. Encara no hem entrat a dins. Mira, aquí podem veure la mascota també amb un TikTok. Ja només entrem a la primera secció, una mica de productes diversos. Ja ho veieu, O sigui, tot barrejat. És un estil als basars que tenim allà, però amb música. I ara està una mica ambientat amb Halloween, perquè d'aquí poc ho és, i també els agrada molt, per lo que em va estar explicant l'altre dia la Carol. Roba, mitjons, a 1.000 iens, són com uns 6 euros. Per una passada una miqueta per tot, perquè pugueu veure, observar i a la vegada que veieu que hi ha molts productes i molta varietat. Ara estem a la secció una miqueta de cosmètica, productes... És que està com molt barrejat, O sigui, els productes podreu arribar a trobar de tot. Ja ho veieu, passem d'una secció a l'altra i en aquest cas cables, tot pels telèfons, powerbanks, fundes, la noia treballant. Jo ja us dic, a mi em va deixar molt sorpresa en aquest cas, però jo ja havia estat el 2019 al de Tòquio i també ja ni me'n recordava, i quan vaig tornar a entrar al primer dic, ostres, és molt caòtic. I hem estat algun que és pitjor, que si escolteu bé la música, cada secció si té alguna cosa encesa, al final és mal de cap assegurat. Però bé, és una bona experiència per vindre a passar l'estona, i a vegades trobes algun producte que està molt interessant i bé de preu, i també que allà potser no el pots arribar a trobar. Ja us ensenyaré algunes cosetes que són molt interessants. La mascota de nou. Ja us dic, de tot, Estic fent una passada ràpida perquè, si no, el vídeo es pot arribar a fer molt llarg. Si més no, també televisors. Si podem anar d'allà a aquí, no hi ha res de metres i ja hem canviat tantes seccions que... Perfumeria. Podem entrar amb alguna mica de mitjons, mitges per les dones, calces, sostens. Cosmètica de nou per les dones. I si algú altre se'n vol posar, ja ell, saps? Roba. I ara aquí una de les seccions que segurament molts teniu ganes de veure o heu vist en molts vídeos o pel·lícules o de més, és la secció del menjar típic d'aquí, saps? Coses curioses que a la vegada tampoc no sé ben bé quin és el seu contingut del producte, saps? Però ja es veuen coses ben estranyes al seu interior, ho veieu?
Sí, sí, és que no sé el que són, tindríem que agafar amb el Google Lens i fer una miqueta de traducció. Arròs, que no falti, o sigui, d'arròs tant com vulgueu, però a la vegada sembla que em falti una mica aquí alguna nota explicativa, no em pregunteu el què. I després tot sempre envasat amb aquest tipus de plàstic i la seva imatge, saps? Que a la vegada és ben curiós. Sí, peixets. A veure si trobem algun producte també que diguem, ostres, això es mengen, com els que ens he ensenyat ara, que sí, sí. Aquí estem una mica a la secció de coses més que no són tan dolces, que ja passem a fruits secs. Aquí sí que hi ha algunes coses amb xocolata, sigui del Mario, del Doraemon, Pikachu. Aquí també fruits secs, varietat també aquí de xutxes, caramels, també una altra varietat també aquí barrejat de diversos productes que ben bé. Aquí galetes, tot de caramels en aquest cas. Aquí més coses de caramels, també tot caramels. Haribo, en aquest cas, aquesta sí que la coneixem. I bosses, aquí també tot de caramels. Aquí també galetes, més galetes, siguin amb diferents, amb arròs. Més xutxes, més galetes. Ja us dic, hi ha molta varietat, tot de patates, aquí xocolates amb bosses grans. A veure si us trobo alguna cosa curiosa que allà no tinguem, ja ho veureu. La varietat de KitKats també és ben diferent aquí, diferents gustos i també en aquest cas hi ha diferents galetes de xocolata també aquí. Per cert, això està molt bo i té gust als fosquitos que tenim allà. Mireu, xocolates, més xocolates. Caramels. Ja ho veieu, sortim de la secció de menjar i ens trobem d'altres seccions de cuina, o sigui, és que està tot barrejat. Anem a la secció de més menjar que trobarem aquí, així també abans de passar a una altra. Això ja és menjar precuinat. Aquests només hi tens que ficar l'aigua i ja tens les teves sopes. Aquí sopes amb diferents sobres pel dia a dia, que també en gasten bastantes. Salses. Sucs, aquí ja comencem també amb la secció d'algun suc. Sí, ja us dic, hi ha molts productes en aquest supermercat. Aquí els típics pastissets que pots comprar per berenar o esmorzar. En algunes botigues hi ha doriyakis que estan ben bons i això també està ben bo. Amb l'alga, amb l'arròs, i a dintre hi ha una miqueta de tonyina o salmó, de lo que tu agafis. Les sopes, més sopes, salses, alguns beures. A veure si trobem alguna beguda
que també us pugui sorprendre. En aquest cas aquí veig que hi ha la Fanta de raïm, la de taronja, falten begudes, però a Japó és molt conegut per la varietat de sabors d'aquestes mateixes. Mira, tot de Monster, aquí. Moltes begudes amb te, típiques de sempre, el Red Bull, saps? Pepsi, aquests envoltoris. Aquestes begudes es venen molt així amb te. En algun supermercat hem arribat a trobar cava codorniu, en aquest cas. Després d'estar buscant una miqueta per la secció de vins i caves, en aquest cas n'he trobat, perquè sabia que n'hi havia. He trobat el Castelfino, que és de Vilanova i la Geltrú, amb cava. He trobat de Vinya del Mar aquest blanc de Catalunya, denominació d'origen. Després hi ha el rosat de codorniu, el normal de codorniu i el roger de Goulart. O sigui, hi ha aquests que dintre del que cap per estar a Japó i trobar alguna cosa d'allà també està molt bé. No sé si el tinc davant o ara tampoc no estic mirant molt per sobre. Begudes alcohòliques que no estic trobant, que us vull ensenyar a veure si hi ha alguna beguda amb un gust curiós. Me porten alcohol i tot, aquestes begudes amb sabor a alguna fruita. Aquí hi ha les cerveses. I he vist, pels més friquis, la cervesa que surt a la sèrie d'anime Evangelion. Escolteu la música, no? A tope. Els alcohols, perquè no sé si... Aquí no sé si són els saques, no. Podrien ser saques, això, però és que no ho sé segur, perquè veig que hi ha molt escrit així diferent. Sí, sake, o sigui, és la secció del sake. I hem estat... No estic trobant begudes, bueno, aquí veieu, amb diferents gustos, barrejats. Estava buscant a veure si trobava les Fantes. No les veig. Com us deia, al sortir de la secció de menjar hi ha d'altres seccions de cuina, utensilis de la mateixa cuina. Després ja, aquí ja, si canviem de secció, hi ha detergents, també raspalls de dents. Una miqueta més de secció de tovalloles. Us ensenyaré una cosa curiosa perquè ho veieu. Aquí, clar, aquí venen els tints dels colors i veieu els models com estan exposats una miqueta, en aquest cas. Suposo que moltes deuen ser actrius que ho deuen arribar a portar i també els hi fa molta més gràcia a la gent que se'ls fica. Sí, ja us dic, hi ha
Hi ha de tot ben curiós. No sé què és. Una mica de parafarmàcia. Aquí és la secció pels animals. Només hi pot entrar la gent que treballa aquí. I en breu us mostraré una secció que només està també aquí a Japó i és ben curiosa a la vegada, ja ho veureu ja. Estigueu atents. Sí, ara ja tornem a canviar de secció i ja veieu que hi ha de tot aquí. Que no sigui per contingut de material barrejat, dispers. I crec que entrem a la secció de joguets de nens. També. 1000 coses ficades aquí. Cotxets. Com uns col·leccionables de ninos diferents. Sí, són la hòstia. Tenen ben acollonit. Stickers, enganxines, enxinxant. Secció de llibreria. Secció d'esports allà al fons. Proteïnes i demés. Ja us dic, és que està tot barrejat. Pots tornar mig l'elo aquí buscant, bueno, el que vinguis a buscar. I el que us deia, una cosa que em sobta bastant aquí a Japó són aquestes seccions que hi ha a dintre dels supermercats i són més 18. O sigui, estan separades per una cortina. Saps? Ja, el que allà podríem trobar normal, que hi ha vibradors, gels i productes per lo que toque. Però està amagat dintre d'aquesta secció. Ben curiós. Ja us dic, només surts d'aquella secció i de seguida et trobes coses pel cotxe. Tot de bambes, sabates, paraigües. És que hi ha milers de productes que et deixes... M'agrada molt més tal com està ambientat que en els nostres basars i a sobre tens... És com una bona aventura, saps, per viure aquí dins d'aquest supermercat. Una de les curiositats també que veiem en aquest supermercat i a Japó és que encara es venguin càmeres d'un sol ús. Saps, quan allà crec que encara això ja ni existeix. Secció per si vols comprar coses de fumar, ulleres, rellotges, ampolles de beure més cares, en aquest cas, tabac, joieria. Ja us dic, hi ha de tot, hi ha de tot. Ja, enxer. Més joieria, bosses de mà, gorres, rellotges, ninos. I tornem a estar aquí.
aventures amb la mascota del Donkey. Quina millor manera d'acomiadar-me d'aquest vídeo. Desitjo que us hagi agradat, ha estat una mica random, com heu pogut veure, que és un supermercat molt caòtic i de més, però bé, és una cosa que també tenia moltes ganes de fer i una experiència i passar una estoneta aquí dintre, tot i que ja havia estat amb algun altre, com he mencionat el de Tòquio, i a la mateixa ciutat on estic ja n'he visitat algun altre. I dic, va, agafo la càmera i ho faig també per tindre de record. Si us ha agradat el contingut, deixeu-me un comentari, així comentem una miqueta la jugada que us ha fet gràcia d'aquest ambient. Un m'agrada perquè així també li dono aquest al·licient de seguir fent contingut, i si us voleu quedar al canal ja segueu, subscriviu-vos. Sense més, moltes gràcies i seguim, va, gas al Japó! Us penseu que tampoc no tenen això aquí?